i govern obert. En el 3.1 tenim la proposta d'acord segons la moció que presenta el grup municipal de Reinicient el dia 30 d'abril del 2018 amb el registre d'N87 sobre la retirada de la simbologia feixista dels nostres carrers. Pren la paraula Vicent Tornero, del portaveu del grup municipal. N'hi havia una esmena, si te la passe ara, o faig la intervenció i després... Bé, en novembre... Bona nit a totes i tots, perdó. En novembre de 2015, des de Reinicient Canals vam presentar una moció al plenari en què instàvem a treballar per la retirada de la simbologia feixista dels carrers. S'instava a elaborar un catàleg de vestigis que atenten contra la llei de memòria històrica i a la retirada dels elements que apareguen a aquest catàleg. Donat que entenem que no s'han fet els passos corresponents per portar endavant aquesta mesura, insistim en aquesta moció, de nou propositiva, en la que es demana l'actuació sobre alguns elements concrets de la població. La Llei de Memòria Històrica 52-2007, de 26 de desembre, nascuda per establir les bases perquè els poders públics duguen a terme polítiques públiques dirigides al coneixement de la nostra història i al foment de la memòria democràtica. En la seva exposició de motius diu que és l'hora que la democràcia espanyola i les generacions vives que avui gaudeixen honren i recuperen per sempre tots els que directament van patir les injustícies i els greuges produïts per uns o altres motius polítics o ideològics o de creences religioses, en aquells dolorosos períodes de la nostra història. Per descomptat, tots aquells que van perdre la vida i amb ells les seues famílies. A l'article 15.1, l'esmentada llei es demana a les administracions públiques prendre les mesures oportunes per la retirada d'escuts, plaques o altres objectes que recorden la sublevació militar de la Guerra Civil i la repressió de la dictadura. Però, a més, en el temps que ha passat entre l'aprovació de la moció al 2015 i la que portem avui al plenari, s'ha aprovat la llei 14-2007 de 10 de novembre de Memòria Democràtica i per la Convivència de la Comunitat Valenciana, llei que concreta les actuacions a portar endavant per part de les administracions públiques valencianes i que en el seu article 39 diu que l'exhibició pública d'escuts, insígnies, plaques i altres objectes o mencions, com el nomenclàtor de carrers, inscripcions i altres elements adossats a edificis públics o situats en la via pública, realitzats en commemoració, exaltació o enaltiment individual o col·lectiu de la sublevació militar de 1936 i del franquisme, dels seus dirigents o de les organitzacions que sustentaren el règim, es considera contrària a la memòria democràtica i a la dignitat de les víctimes. I que, per tant, les administracions públiques de la Comunitat Valenciana, en l'exercici de les seues competències i de conformitat amb el que s'estableix en l'apartat anterior, adoptaran les mesures necessàries per a procedir a la retirada o eliminació dels elements contraris a la memòria democràtica sense perjuí de les actuacions que les víctimes, els seus familiars o les entitats memorialistes puguen portar endavant en defensa del seu dret a l'honor i la dignitat. I al seu punt 3 diu, a més, que quan els elements contraris a la memòria democràtica estiguin col·locats en edificis de caràcter privat amb projecció a un espai visible d'accés o ús públic, les persones propietàries hauran de retirar-los o eliminar-los. Entenem, per tant, que és funció d'aquest Ajuntament iniciar el procediment que en aquesta llei ens insta a portar endavant com a administració pública. Bé, hi ha una modificació en la moció que després de consultar i de parlar amb els diferents grups hem fet a la moció una esmena en la que els acords a propostes quedaran que s'inicien els tràmits per a la retirada o substitució, si s'escau, del panteó central o del cementeri o modificació de la inscripció i significativitat del mateix, que s'inicien els tràmits per a la retirada o substitució, si s'escau, de la inscripció a les façanes de les conegudes com cases barates i que s'inicien els tràmits per a la retirada o substitució, si s'escau, de les plaques del Ministeri de la Vivienda de les façanes de la nostra població. I al punt 4, que s'inicia el procediment oportú per garantir la retirada dels elements contraris a la memòria democràtica d'aquells espais privats amb projecció a un espai visible d'ús públic, com es recull a l'article 39.3 de la Llei de Memòria Democràtica de la Comunitat Valenciana. De manera que, al fi i al cap, el que es demana a la moció és, com bé es va comentar, ni més ni menys, el compliment de la llei fent efectiu aquest compliment en unes accions i unes peticions concretes. Molt bé, Vicent, moltes gràcies. Agraït en nom de tota la corporació que presentareu aquesta moció amb el temps suficient, que és el que demanem, per a poder-la tratar. La vam tratar l'altre dia, a més, la vam parlar també en la reunió de portaveus, i haver tingut en compte d'incloure aquesta xicoteta esmena que anem a passar a votar, en el que al cap i a la fi el que es demana és que s'iniciï el procediment i que això porti un expedient darrere i pugui arribar al terme que aquest mateix expedient dictamina.
Per tant, si no voleu intervindre ningú, anem a passar a votar anem a votar en primer lloc la votació, o sigui, la incorporació de l'esmena que modificaria els acords de la moció deixant-los conforme s'ha llegit Vicent, que l'ha presentat abans de començar el plenari, però per a poder-la llegir al final és iniciar els tràmits per a, i a continuació, els punts de l'acord. Que és el que ha dit quan l'ha llegida. Tenim clar, Toni? Bé, doncs en aquest cas votem les esmenes a la moció que presenta el grup municipal de Reiniciem. Vots a favor? Unanimitat, gràcies. Per tant, la moció quedaria conforme ha sigut esmenada i ara sí votaríem la moció conforme els punts esmenats. Vols intervindre abans de la votació? Jo també. Molt bé. En aquest cas, aneu a intervindre, doncs anem a començar per ordre, que siga José Ramón Garrido, portaveu del grup municipal. No, primer seria Celia, si vol. No demana la paraula. No. Ramon. Jo sols donar-li les gràcies a Vicent, ja li ho vaig dir en la comissió. Crec que en la llei anterior no quedava tan clarificant com està ara en la llei del 14 de 2017. La retirada de símbols tant de persones que, bueno, pues en un moment determinat van ser per a mi uns assassins, així de clar, però de veres que en esta llei i la creació de l'Institut Valencià per la Memòria Democràtica faran pues, que siga i que es pugui complir allò que fa temps devia haver-se complit. Estem en un període que estem prou convulsius a nivell estatal. Crec que els partits que han estat governant fins ara no han sabut fer aquesta tasca. És per això que la història és exactament, no exactament allò que s'escriu, perquè sempre l'escriuen els que són vencedors, sinó allò que ha passat. I l'aspiració democràtica és això, és que la història siga la humanitat. I pretendre crear un sentiment global no sols de mercat, sinó un sentiment de societat. Crec que això ens farà una regeneració democràtica com tenim que haver sigut fa molt de temps i crec que ja és hora que deixem les coses tal com van passar. Gràcies, José Ramon. Toni Orea, portaveu del grup municipal socialista, té la paraula. Bona nit a totes i a tots. Vicent, agrair-te la presentació, com ja vas fer el 2015, d'aquesta moció, que encara que siga, com tu has dit al final, un simple recordatori de lo que la llei ens obliga, doncs tal volta no està de més recordar-ho. Simplement volia intervindre per a informar-te, encara que ja ho saps, perquè en alguna comissió s'ha tractat, però al plenari municipal, que no sols part, sinó més encara de lo que la teua moció està volent iniciar l'expedient, ja està fent-se un expedient, ja està fent-se un estudi per part de tècnics de la casa, en companyia d'altres externs, per a portar endavant encara que siga un primer pas de memòria democràtica al nostre poble. Agrair-te de nou la presentació de la moció i anem a votar a favor. Joan Carles, vols intervindre? Joan Carles Pérez, del grup municipal de Compromís, tens la paraula. Bona nit a totes i tots. Bé, agrair també la moció. Se n'han presentat altres, s'han fet algun prec per part d'algun altre grup municipal en altres moments, però crec que ara el que sí que ajuda és la llei de la memòria democràtica, que clarifica tot un poc. Tots sabem que n'hi ha que crear un organisme de la Generalitat Valenciana que velarà perquè es complisca la llei de memòria històrica i, en definitiva, com a president de la comissió informativa, el que es va tractar, el que es va acordar és traslladar aquest assumpte a la comissió corresponent per tal que s'iniciïn els tràmits, traslladant, si s'escau, entenent que molts tràmits s'hauran de fer en la Generalitat i, per tant, esperem que això es doni a bon fi i que al final que es retiren tots
elements que no són agradables per a ser segons quines persones. Moltes gràcies. Gràcies, Joan Carles. Toni Pérez, tens la paraula, portaveu del grup municipal del Partit Popular. Bona nit a tots. Entenem que el que es vol demanar o el que ha demanat de forma reiterada el grup Reiniciem és que es complisca amb la legalitat, i en aquest cas amb la llei de memòria democràtica. Per tant, el que enteníem, més que res antes de l'esmena, era quina necessitat hi ha de presentar aquesta moció, perquè entenguem que el que és de llei, l'Ajuntament ha de vetllar perquè es complisca i, per tant, actuar en ella. Sí que és de veres que en la modificació que s'ha fet el vot del nostre grup va canviar, i el que volíem dir és que això, que si el que es pretén amb la moció era treballar en l'elaboració d'aquest catàleg del document relacionat amb la memòria històrica i que pot dur en alguns casos a retirar o modificar certs parts del nostre poble, que en aquest punt era el que nosaltres recolzàvem, però en el que era la retirada de certs motius sense aquesta base o aquest document era el que ens oposàvem. Per tant, com tampoc no han tingut molt més temps per això, el que farem és abstindre-nos. Gràcies per les vostres intervencions. Arribat aquest moment, caldria passar a votar la moció conforme ha quedat amb les esmenes d'inici d'expedient, de tràmits. D'acord? Per tant, vots a favor. Grup Municipal de Reiniciem, Partit Socialista, Compromís, gent de Canals. Abstencions? Partit Popular. Molt bé, moltes gràcies. Queda aprovada la moció.